Avui és el primer dia d'una campanya de control i vigilància de la policia local de Ciutadella i la Guàrdia Civil per detectar distraccions al volant. Es fixen, per exemple, en l'ús inadequat del telèfon mòbil mentre es condueix. Només el fet de tenir-lo a la mà ja comporta sanció. Encara avui en dia s'empra moltíssim els mòbils. Moltíssim, i els auriculars pues, és un aparell que l'empren també pues, moltíssima gent, sobretot ciclistes i gent que va en vehicles de mobilitat personal, l'empren moltíssim i això és un costum que s'ha d'anar llevant perquè implica uns riscos importants. Les distraccions són un factor concurrent en el 31% dels sinistres amb víctimes mortals, segons dades del 2022 de la DGT. Afegeixen que un 23% dels conductors espanyols reconeix que fa seguiment de missatges. A 120 km per hora, un segon són 37 metres. O sigui, per tant, imagineu-vos això multiplicat, pues, manipulació d'una ràdio, pues, 6 segons, pues, te'n vas a més de 100 metres que no te n'adones de lo que ha passat en el teu voltant. La campanya s'allargarà fins al 15 d'octubre i, segons la policia, aquestes infraccions poden suposar la pèrdua de 6 punts del carnet i una multa de 200 euros. La policia local farà controls tant al nucli urbà com a les urbanitzacions de Ciutadella i la Guàrdia Civil a les vies interurbanes.